Adic BCN neix, la veritat, de la passió de quatre persones, quatre dones, per transmetre i per ajudar els altres amb allò que nosaltres sabem, no? Nosaltres som una consultora integral, 360 graus, és a dir, podem ajudar les empreses en tot allò que necessitin per créixer i per ser sostenibles en el temps i productives, evidentment. El programa Inicia, a mi el que em va ajudar és a posar en ordre totes les idees i coneixements que tenia. I necessitava poder desenvolupar la meva idea de negoci, que va començar amb una cosa i va canviar amb una altra. Perquè i aquesta evolució és necessària. Llavors, Inicia em va ajudar a desenvolupar la idea de negoci, a conèixer com funcionen les empreses i, sobretot, a conèixer altres persones que tenen idees de negocis que no tenen res a veure amb la idea que jo tenia, però a l'entendre com treballaven elles i com funcionaven em va ajudar d'una manera increïble a desenvolupar la meva idea o a entendre el que podia fer i com anava bé i el que no anava bé. Bueno, nosaltres hem anat creixent pas a pas i ara, per exemple, l'última cosa que hem incorporat és que som agents digitalitzadores pel Ministeri i podem ajudar a moltes empreses a fer la transformació digital que necessiten en aquest moment. A poder treballar amb tres dones de diferents àmbits i donar aquests serveis de consultoria digital i de transformació en diferents àmbits m'ha ajudat a ser molt més productiva, a arribar a molta més gent i a tenir sempre el feedback, l'ajuda de les meves sòcies. Les càpsules formatives que ofereixen a Barcelona Activa són fonamentals perquè et permeten entendre una miqueta de moltes coses. El networking femení, que ara està en boca de tots, és molt important perquè ens ajuda a sortir una mica de la tradició que ens hem tingut d'estar com a en segon pla. Aquí ens dona una plataforma boníssima per poder connectar tant a nivell de trobar empreses que puguin ser clientes o al revés, no? O trobar també fins i tot col·laboradors o trobar proveïdors que ens puguin servir per la nostra feina. Les dones tenim una visió que és molt bona i jo crec en l'ensemblatge d'aquestes coses. No penso que les dones haguem de liderar en femení sempre soles, sinó que jo crec que precisament el bo és l'ensemblatge aquest. I per això penso que com que realment hi ha un desequilibri molt gran, hem de donar molt push per com a mínim arribar al mateix nivell, perquè és que podem aportar moltíssimes coses.